Quines haurien de ser les modificacions que des d'Esquerra proposem a l'impost de successions i donacions per tal de complir els objectius que ens hem fixat, uns objectius que van quedar reproduïts en la resolució, per exemple, del debat de política general, que vam proposar els tres grups que donem suport al govern. Aquests criteris i objectius que els hem dit i repetit en diverses ocasions, però i avui ho vull tornar a fer, són, per una banda, mantenir la funció redistributiva de l'impost, perquè tothom contribueixi al sosteniment de les despeses públiques en funció de la seva capacitat econòmica, recuperar una equitat i una progressivitat de l'impost que a base de reformes, de pedaços, s'ha desfigurat absolutament i, per tant, tornar a recuperar aquesta equitat per tal que, especialment, el que és l'estalvi familiar sigui més ben tractat. És a dir, l'objectiu prioritari d'Esquerra Republicana pel que fa a l'impost de successions i donacions és protegir la transmissió de l'estalvi familiar. Ara, aquesta transmissió de l'estalvi familiar està gravada de manera discriminatòria, especialment pels patrimonis mitjans i petits, i el que volem és fer recuperar aquesta equitat i aquesta progressivitat. I alhora, reduir aquest tractament diferencial que hi ha entre ciutadans i ciutadanes de Catalunya derivat de les reduccions que s'han produït fora de Catalunya també. I intentar que la capacitat normativa de Catalunya en la regulació d'aquest impost sigui prioritària per davant de la que té l'Estat espanyol.